Doncs bones tardes, soc en Xavi Gimbernat. Avui fem la presentació de Simplement Gimbernat, que és l'exposició que presentem avui a Ca l'Anita. Doncs estem aquí a la tele per presentar una mica el que serà l'exposició que presentem avui. L'exposició bàsicament té dos formats, té dos temes importants, que un és la part d'aquesta d'aquí, que és els paisatges de l'Empordà, que és la meva terra, que és la terra que jo estimo, i la part aquesta última és la part del Senegal, que va ser un viatge que vaig fer fa 2 anys, que va ser un viatge molt emocionant, em va afectar moltíssim sentimentalment i vaig voler fer una sèrie d'obres per recordar aquell viatge. Comencem per aquí. Comencem per la sèrie de les oliveres. Jo tinc un olivet entre Roses i Cadaqués i comencem per la sèrie de les oliveres. Vaig voler fer, primer de tot, una olivera en primer pla. És una olivera que té, no sé, és com una olivera que em parla, és una olivera que m'agrada molt. En tinc 150, però aquesta és especial per mi. I vaig voler fer aquest quadre que se titula precisament l'olivera, que és un primer pla d'una olivera amb uns paisatges així més difuminats al fons. Després continuem amb les oliveres. Aquest és diferent, és un primer pla de l'olivera en flor, com si tinguessis l'olivera a davant teu, així tocant a la vista, amb la flor que sobresurt, amb textura. I després també el primer pla aquí davant i al fons, així difuminat, les oliveres com si fossin mica abstractes tot plegat, no? És un primer pla d'una olivera florida que a mi m'agrada molt. Aquesta és la vista del meu olivet. És un quadre que és molt especial per mi perquè va ser un dels primers olis. Aquests dos són acrílics, aquest és un oli que vaig fer perquè li vaig voler donar una estructura diferent al quadre. Volia donar-li la sensació de vent. Aquest quadre és un paisatge de roses, amb Santa Margarita i tal, però el que vaig voler donar és la sensació aquesta del vent, dels contrallums de les oliveres amb els blancs, que l'olivera, quan es mou amb el vent, té el doble color tan especial de les oliveres. És un quadre... li tinc molt de carinyo. Aquest no té res a veure, és un quadre figuratiu, és el retrat d'un molt bon amic meu, d'en Mimo. És un quadre... Jo tinc com a referència el mestre Van Gogh, és un quadre molt vangonià, i l'estructura de la cara, els colors grocs, blaus, és un quadre que per mi és una persona que m'estimo molt i per tant jo li tinc molt de carinyo. Aquesta és la meva barraca, aquesta és la barraca on jo pinto, és el meu santuari aquest. Aquí és on passo hores pintant i li vaig voler fer aquest homenatge a la meva barraca amb les oliveres i tot al costat. I és un quadre que també per mi és molt especial. Aquest és un altre paisatge d'un lloc que m'estimo molt, que és a Massanet, és la Farga. És la cascada de la Farga, és un quadre molt impressionista, amb tots aquests puntillets aquí, els colors, els contrallums, les textures de les aigues, aquest primer pla de les flors. És un quadre molt xul. Li vaig regalar a la meva cunyada, la Feli, que la tinc molt de carinyo i és per ella. Aquest és un homenatge a la meva passió, que és el mar. Jo soc submarinista, faig immersió aquí a Roses, amb les colles d'aquí. I això és un homenatge al fons marí, és la sirena, és un fons marí amb la borgonya blanca, els coralls, però li vaig voler donar aquest toc màgic de la sirena, i és la sirena precisament aquest quadre, perquè tots els submarinistes, els que hem fet immersió, sempre tenim en ment la màgia de les immersions, cada immersió és diferent, i esclar, la nostra il·lusió seria trobar-nos una sirena, no? I jo la vaig voler plasmar aquí, la sirena del fons marí, és un quadre fantàstic. Aquest també és els girassols. Tornem a la referència del senyor Van Gogh. És un quadre que vaig fer, és un encàrrec de la meva neboda, de la Feli, que ella és professora d'art, de Belles Arts, és pintora, i em va fer aquest encàrrec per ella, perquè ella és una enamorada dels girassols, i vaig voler pintar aquests girassols, una mica en homenatge a en Van Gogh, però els vaig voler fer vius, no aquests girassols en un gerro, amb aquest toc depriment que li va voler fer en Van Gogh. Jo vaig voler fer uns girassols amb vida
amb el sol, amb la llum, amb els colors plens de vida. És un quadre també molt especial. Aquest és un quadre, per mi és un dels, si podem posar un dels quadres referents, aquest és la vinya. Aquí la vinya va ser, m'ho vaig currar molt perquè volia fer un resum del meu estil. Jo pinto impressionisme, pinto expressionisme, m'encanta l'abstracte i aquí vaig voler fer un experiment que em sembla que ha estat xulo perquè vaig fer tot el que és la part de dalt amb un toc més impressionista, amb molt de color, molt de pinzellada així puntellada. Vaig voler fer el toc més expressionista aquí amb aquest cep aquí, amb un primer pla, amb molta estructura, amb un toc càrnic que sembla que sigui viu aquest cep. I finalment el toc més abstracte, aquest toc vaig voler destruir la forma del quadre en si, fent aquestes pinzellades així simulant el cep però sense forma, destruint la forma, només amb el color i l'estructura. És un quadre a la vinya també important. Aquest és un record meu a la gent de Cadaqués. A mi aquest carrer hi he passat 40 vegades, és l'Escai, el CAI de Cadaqués. És un carrer màgic, per mi és un carrer fantàstic, em porta molts records. I el vaig voler pintar, sobretot l'estructura del carrer, els difuminats, les bugambílies. És un paisatge de Cadaqués per mi molt especial. I aquí passem ja tota la sèrie del meu viatge que us vaig dir que vaig fer al Senegal, que va ser un viatge que a mi em va girar el cervell i em va afectar moltíssim. És un viatge molt especial que vaig fer amb un company d'allà, que vaig conviure amb ell a la família, vaig viure en aquestes barraques i tal, i vaig voler fer una mica d'homenatge a aquest viatge que vaig fer. Aquest és el capvespre a l'Àfrica, és un quadre que vaig voler posar les meves emocions, aquelles tardes de calor, amb foc, amb pols, però assenyalant la llibertat amb aquestes traçades que faig blanques, que li donen aquesta llibertat de moviments perquè aquesta gent era feliç, encara que tenien aquelles inclemències de temps, aquells terrenys tan bèsties. Aquest quadre expressa la llibertat d'aquella gent que viu allà amb felicitat i amb alegria. Després aquí tenim la dona. Aquesta dona era molt amiga meva, era una dona que em van tractar com un rei, aquella gent, va ser una experiència inolvidable, i jo vivia precisament en aquesta barraca i vaig voler fer el quadre de la dona que estava cuinant, que estava netejant davant d'aquesta barraca, amb aquestes estructures, amb aquest manglant aquí tan xulo, amb aquesta perspectiva feta amb la difuminació dels colors. És un quadre també que m'agrada molt. Aviam, aquest quadre, aquesta nena és una passada per mi, perquè era una neboda del meu company i la vaig voler fer aquest quadre menjant a terra, és la nena menjant a terra, perquè ells mengen a terra, amb aquestes pastes blanques, i vaig voler fer un quadre en referència a l'altre. Jo tinc dos referents a la meva vida, un és en Van Gogh i l'altre és en Picasso, i en Picasso va fer una sèrie que pintava amb aquestes màscares africanes típiques d'ell, i jo, una mica en referència al mestre Picasso, vaig voler fer aquesta cara amb aquestes pinzellades simulant aquesta màscara africana perquè no es veiés el rostre de la nena en si, i la forma de l'assentament amb aquestes textures i tal. És un quadre que em va portar molta feina, és un quadre complicat, amb estructura, amb forma, és un quadre que després el resultat va ser molt bo. I després, finalment, aquest és el quadre mestre, si poguéssim dir, de la sèrie africana, que és la nena recolzada a la paret. Jo, l'última etapa del viatge, vaig estar en una escola que em van ensenyar allà els nois, i aquesta nena era una nena que em mirava sempre amb aquesta mirada que ella tenia, que esclar, potser era la primera persona blanca que havia vist a la seva vida, i jo li vaig fer una foto i la vaig pintar. I vaig voler fer una cosa, un experiment, vaig fer primer l'esbós amb un estil expressionista, que per això dic esbós expressionista, perquè és la mateixa nena, però amb dos estils completament diferents. Aquí amb una pinzellada salvatge, amb textura, amb unes pinzellades molt bèsties, i aquesta mateixa esbós
es reflecteix aquí, però amb un estil molt diferent, amb un estil més refinat, molt més acurat, amb els colors i tal, però no deixa de ser la mateixa nena, però amb dos estils diferents. És un quadre que hi vaig estar molt de temps, és un quadre, per mi, és un dels quadres que també, juntament amb la vinya, m'hi vaig passar hores i hores a la meva barraca. I després, finalment, i això és una mica tot el resum de l'exposició, quan vaig voler fer l'exposició a Figueres, vaig voler fer-me un autorretrat. Un autorretrat té història, perquè un retrat ja és difícil, però fer-se un autorretrat té collons la cosa, perquè t'has de pintar com tu vols que la gent et vegi i, a més, com tu et penses que ets. És un exercici que jo crec que tot pintor hauria de fer perquè se n'aprèn molt. I aquí, com a referència meva, perquè jo sempre tinc, ja t'he dit, dos referents importants, aquí vaig fer com a referència en Picasso. En Picasso, el 1901, va fer la seva primera exposició a París, va fer un autorretrat per mi, que és l'autorretrat més important que s'ha fet a la història de la pintura, per mi, és una opinió molt personal, i es va dir Moi Picasso. Moi Picasso va ser un retrat que ja es va plantar al centre del quadre, sèrio, amb una expressió de dir jo sóc el jefe, jo sóc un puto amo, jo sóc un crac, i m'ha posat Moi Picasso. I jo, amb aquesta referència, vaig fer una cosa completament diferent. Jo em vaig posar simplement Gimbernat, o sigui, dient, jo no sóc al centre, jo sóc un simple pintor, em pinto a un costat, no em pinto al centre del quadre, no miro a davant, jo miro cap a un costat, i en vez d'estar sèrio i dir prepotent, aquí estic jo em poso riguent. I simplement Gimbernat, que és el títol de l'exposició. Aquest és un retrat també que em va costar moltíssim, és difícil fer un autorretrat, però el resultat crec que és prou bo. I aquí s'acaba l'exposició. Espero que vingui molta gent, espero que us agradi moltíssim. Jo ho he fet amb tot el cor, amb tot el sentiment, ho he posat tot, i espero que us agradi a tots i que vingueu aquí a la nit a disfrutar d'aquesta exposició, que és una mica l'objectiu d'això, que la gent vingui, disfruti, s'emocioni, sobretot, que l'art és emoció, i res més, i que esteu benvinguts aquí, que vingueu. Moltes gràcies.